Aquest proper dimecres, 16 de novembre, tindrà lloc a Sant Cugat la primera Assemblea Ciutadana. Aquest és un nou òrgan de participació obert a tota la ciutadania, un òrgan on es parlarà sobre l'encaix de Torre Negra amb la ciutat. Aquesta assemblea està dinamitzada i surt del Consell de Ciutat, que és el màxim òrgan representatiu del poble. I és una gran oportunitat perquè la ciutadania, sense la intermediació d'altres institucions o partits, pugui expressar la seva veu sobre temes transversals i d'interès per tota la ciutat. Així doncs, si t'interessa participar, és molt fàcil. Només cal que t'apuntis a decidim.santcugat.cat. Recorda, el proper 16 de novembre, primera Assemblea Ciutadana.